Vídeo número 16. Segona part. Estudi un triangle rectangle. Bé, en aquesta activitat se'ns demana que construïm un triangle rectangle del qual coneixem un dels catets que mesura 140 metres i un angle agut, 24 graus. La primera cosa que hem de veure és adonar-nos de les unitats dels costats. Si vull representar 140 unitats, això m'obliga a fer un canvi d'escala dels eixos. I això ho aconseguirem amb el ratolí. Amb la rodeta del ratolí anem variant l'escala dels eixos. Anem augmentant-la. Bé, ja està correcte. Anem a aquests punts d'aquí, de la imatge. Bé, comencem per un dels punts en particular el que correspondrà a l'angle recte. Inserim aquest punt. Aquí el tenim. A continuació anem a representar el cadet que mesurava 140 unitats. Per aconseguir això el que hem de fer és activar la icona que té com a nom segment de longitud donada. Seleccionem aquesta icona, hem d'escollir un punt extrem i després posar la longitud del segment. Aquí està el punt extrem i poso com a longitud, en aquest quadre de diàleg que apareix, 140 unitats. Acceptem. A continuació, l'angle. L'angle era de 24 graus. Hem de seleccionar la icona angle segons la seva amplitud. Hem d'escollir un punt lateral, el vèrtex, i a continuació l'amplitud de l'angle. El punt lateral, el vèrtex, i em pregunten la seva amplitud. Són 24 graus. Sentit, no ho sabem. Per exemple, vaig a posar sentit antihorari, veiem què passa. Acceptem, i resulta que aquest angle d'aquí no és el que m'interessa a mi, ja que ens interessa l'angle, diguéssim, que està sobre en aquesta posició. Què hem de fer? Molt senzill, desfer el canvi i tornar a començar. L'icona activada, selecciono el punt extrem, selecciono el vèrtex, l'angle està correcte, però ara li posem sentit horari. Acceptem. Ja tinc l'angle on jo volia tenir-lo, aquí, en aquesta posició. Ara continuem construint els costats d'aquest triangle. I anem a començar amb la construcció d'una semirecta. Una semirecta que té com a origen aquest vèrtex D i que passa pel punt C'. I la semirecta G. Ara una perpendicular a F que passi per C. Activem recta perpendicular, selecciono F, aquest costat F, i la perpendicular faig que passi pel punt C. Ens queda trobar el tercer vèrtex del triangle. Aquest tercer vèrtex serà el punt d'intersecció entre aquestes dues rectes. Per tant, selecciono l'icona intersecció, seleccionem aquesta recta i aquesta d'aquí, i tinc ja la intersecció, el punt E, que serà el tercer vèrtex del nostre triangle rectangle. Ara hem de començar amagant alguns dels elements. Per exemple, vaig amagar aquest punt d'aquí, amaguem aquesta semirecta, amaguem aquesta perpendicular i ara construïm els segments, que seran els costats d'aquest triangle rectangle. Eina segment, de D a E, segment de C a E. Ja tinc construït el triangle. Ara anem a indicar en aquesta vista gràfica
el valor d'aquests costats, la seva longitud. Ho tenim bastant fàcil perquè únicament caldrà que seleccionem cadascun dels costats i en propietats anem a l'etiqueta i indiquem que volem nom i valor, etiqueta i valor. 140, com ja sabíem. El mateix amb l'altre costat, amb l'altre catet. Selecciono, propietats, etiqueta, nom i valor. Veiem que en aquest cas no estic res perquè no hem solucionat correctament el punt, o que en aquest cas particular passa de que nom de l'etiqueta només hi ha el nom, m'interessava nom i valor, per tant selecciono nom i valor. Ara sí que apareix el que val aquest costat d'aquí. Ho veiem a la vista gràfica i també a la vista algebraica. Ara la hipotenusa la seleccionem, propietats, etiqueta, nom i valor. Ja tinc aquest valor d'aquí que correspon al que mesura la hipotenusa, 153,25 unitats. Ho veiem a la vista algebraica, aquí, i també a la vista gràfica. Finalment, els angles. Ja tinc un angle d'ells, dels coneguts. Vaig a que sigui una mica més visible, anem a seleccionar-ho, el seleccionem, 24 graus, i ens queden dos angles més. Continuem aquest angle aquí, que serà un angle recte. Seleccionem la icona angle, se'ns demana escollir 3 punts, un lateral, vèrtex i lateral, i ho farem en aquest cas en sentit horari. Per exemple, tenim D, de D, C, E. Ja tinc el segon angle, un angle recte de 90 graus. I finalment ens queda l'últim angle, aquest angle E. Torno a seleccionar la icona angle i ara sentit horari. C, E, D. C, E, D. Tinc l'angle gamma, que val, en aquest cas, 66 graus. Aquí tinc, per tant, totes les dimensions del rectangle i el valor de tots els seus angles.